S'acosta juny, un mes ple d'activitat a Sant Cugat, entre altres a Festa Major, però també la quarta edició del Sant Cugat Fantàstic, on podrem gaudir en els nostres carrers de les desfilades zombis, de moltes activitats i, per suposat, d'una gran varietat de cinema, de tot metratge i també de documentals. Tot això en una nova edició d'un festival que s'està convertint en paradigmàtic i sobretot en molt important a Sant Cugat. Per tant, avui, a Sant Cugat Parada i Fonda, parlarem de Sant Cugat Fantàstic. Per parlar d'aquesta quarta edició de Sant Cugat Fantàstic, ens acompanyen a la meva dreta la Lídia Casanova. Benvinguda. Gràcies. Ella és actriu de Frame, un dels llargs que podrem gaudir en aquesta edició. Benvinguda. Gràcies. I a la meva esquerra, com sempre, en Joan Ramon Armadàs, que ja és habitual en aquest programa i és codirector del Sant Cugat Fantàstic. Benvingut. Moltes gràcies. La pregunta, lògicament, és què trobarem en aquest Sant Cugat Fantàstic? Doncs a veure, com un festival de cine, el primer que trobarem seran pel·lícules i curtmetratges, no? Tot i que hi ha altres coses que podrem fer, el nucli dur del que és un festival de cinema, òbviament, són les pel·lícules i els curts. En aquest cas, tenim 16 pel·lícules i 16 curtmetratges de diverses temàtiques dins del que és el gènere fantàstic. Trobarem des de sang i fetge, alguna cosa més de ciència-ficció, coses més místiques, i algunes novetats, com és en aquest cas la pel·lícula de Frame, que per primera vegada al Sant Cugat Fantàstic la passarem a la fresca, en una sessió gratuïta, oberta a tothom, que esperem que sigui una gran festa. I on serà aquesta sessió a la fresca? Serà al Conservatori de Música, a l'Escola de Música, en un espai que hi ha, un pati que hi ha com darrere. S'entrarà de totes maneres pel conservatori i allà doncs es muntarà una pantalla amb cadires i un equip de so allò fantàstic. I serà allà, per primera vegada. És un espai que jo sàpiga, Sant Cugat ja l'ha utilitzat pel Festival de Música de Petits Camaleons, i que està molt bé, perquè és un espai com així tot tancat, on no hi ha problemes de so, de molestar cap veí, i per tant esperem que sigui allò un èxit de públic, perquè a més serà després d'una de les activitats estrella d'aquest any, que serà la Zombie Adventure, que... Sempre zombis, sistemàticament, perquè treuen, perquè us agraden, perquè sou així de massoques... De tot una mica, no? Ens agraden a nosaltres, som així de massoques, però sobretot, i la part més important, és que agraden a la gent, no? Que cada any quan hem fet alguna cosa de temàtica zombi, doncs des del maquillatge, que venen nens de 5 anys amb mama, mama, jo vull anar de zombi, vull anar de zombi, i els hi encanta, es fan fotos i comencen a fer l'animalot per allà. Nens, i no tant nens, perquè en tenim alguns de 40-50, que venen cada any des del primer any i els hi encanta fer el numeret, i per tant, com que és una cosa que agrada molt i a la vegada és molt vistosa, doncs ho hem anat repetint any rere any. I aquest any tenim la sort que ho hem pogut, li hem pogut donar una volta i ho hem pujat de nivell, i en col·laboració amb el Departament d'Esports, i tenint en compte que aquest any Sant Cugat és la ciutat europea de l'esport, doncs he fet una activitat que barrejarà zombis i esport. Ens ho pots explicar o ho deixem sí. Pel moment? Va. No, us explicaré alguna cosa, no tot, perquè encara no, de fet, encara no tenim tots els detalls, però sí que es pot explicar que hi haurà com es dividirà en tres activitats. Una començarà a les 7, que serà senzillament maquillatge, o sigui, vindrà un equip de maquilladors a maquillar tothom, qui vulgui anar a l'activitat o qui senzillament tingui ganes de fer zombi pel poble. I llavors, a partir de les 9, sí que hi haurà dos activitats, una que serà el Parc Ramon Bernils, i un altre que serà el Parc de l'Arborètum. El Parc Ramon Bernils serà una espècie de circuit de reconeixement on tu hauràs d'anar a diferents llocs del Parc Ramon Bernils a aconseguir alguna cosa que t'ajudarà a sobreviure, perquè pel mig hi haurà zombis que intentaran menjar-te el cervell. I per tant tu hauràs d'anar esquivant zombis i sobreviure i aconseguir les diferents coses que estan amagades pel parc. I després, després o simultàniament, perquè no una cosa no treu l'altra, es poden fer les dues activitats. A l'Arborètum hi haurà una cursa d'obstacles, amb un circuit tancat, on també hi haurà zombis pel mig i també t'hauràs d'escapar dels zombis, però en aquest cas, per entendre's, la resposta física haurà de ser una mica més complicada i t'hauràs de tirar per terra, t'hauràs d'emmerdar i enfangar, i no podem dir més perquè si no... Una cosa hem de deixar. Espallarem la sorpresa, però vaja. Per quin dia seria això?
Això divendres 15. Vale, divendres 15. Divendres 15, tot això dels zombis, i en acabar, frame de la fresca. Molt bé. Frame, expliques alguna cosa de la pel·lícula que no sigui fer spoilers ni explicar-nos massa. És complicat, eh? Vale, bueno, clar, és el desavantatge. És un grup d'amics que estan fent una festa fins que apareix... Hi havia una red social que va començar a Amèrica que tu podies retransmetre en streaming el que t'estava passant. Vull dir, ara hi ha els Instagrams aquests, els directos, doncs com una red social que, sí, això, que pots reproduir en directe, i aleshores es comença... Bueno, hi ha una persona que és el protagonista que entra dintre d'aquesta festa i comença a fer ús d'aquesta aplicació amb el que es pot imaginar que sigui una pel·lícula de terror. Terror adolescent, un altre cop. No vull ser advocat del diable, eh? Una miqueta aquest estil? Oh, hi ha gent, és que... Sí, jo només he anat a una projecció i hi havia gent que sortia encantada i era gent de totes les edats, clar, realment. O sigui, tots els protagonistes i tots els personatges sí que som joves, però penso que és una pel·lícula molt... per tots els públics. O sigui, generalment, la gent que a mi m'ha parlat i bueno, m'ha fet referència a la meva feina ha sigut gent ja més gran. Molt bé. Bueno, per tant, és un ampli espectre. Sí. Com fa que t'adiques a fer actriu? És que clar, vaig començar que ja era petita, però bueno, des dels 14, més o menys, he anat treballant i he anat fent coses i he anat creixent al pastís i m'ho he anat com trobant una mica. O sigui, sempre he volgut anar cap a aquest camí, però ha sigut com que m'han anat sortint coses i cada vegada surten més, així que anar creixent. Bueno, però has estat fent coses i Frames, el teu primer llargmetratge? Sí. Molt bé, és el primer gran repte que has tingut de fer un llargmetratge en aquest sentit. Sí. Molt bé, i què tal ha sigut l'experiència? Molt bonica. Molt bé. Sí, estava molt contenta. Tot eren jornades nocturnes, aleshores va ser dur, perquè sempre juga el mal humor. Dintre de rodada de nits entra el mal humor. Però va ser molt bonic. Va ser dur, però jo estic contenta. I també de la pinya que es va fer tot l'equip, tant tècnic com artístic, vam fer tots molta pinya. I jo estic contenta del resultat i quan ho vaig veure em vaig quedar com molt satisfeta. Molt bé, molt bé. Què més podem veure a part de Frame? Doncs, a veure, començarem per la pel·li inaugural i la pel·li de clausura, que són com, per entendre'ns, els caps de cartell. I en aquest cas són dues pel·lícules catalanes, que ens fa molta il·lusió de tenir. La primera, la inauguració, és Sant Martí, que podríem definir com un slasher rural de la Catalunya interior vinculat, segons com, a La matança del porc. Vull dir, tot això, i a més en llengua catalana. No, molt de pàtria, no? Sí, molt nostrat. Però a la vegada també molt gamberro, no? Perquè és una pel·lícula doncs, de sang i fetge, de cachondeo, representa que són un parell de joves que se'n van a un festival de música però que es queden tirats en un poble i en aquell poble hi ha tota gent rara i coneixen unes noies i està clar que acabarà havent-hi mort, sang i mal rotllo perquè si no la cosa no seria de festival de cinema fantàstic. Però bé, combina l'humor negre amb la part salvatge i a més doncs, amb això, amb tots uns referents de nostrats de Catalunya que fan que sigui un producte molt, molt interessant i que et fas molta il·lusió obrir el festival amb una cosa com aquesta, que a més intentem sempre donar-hi suport, no? Que són petites produccions amb que potser no arribaran a Hollywood o tindran distribució arreu del món, però que a la vegada mereixen una oportunitat justament perquè darrere tenen molt de talent, molta bona idea i després estem segurs que tindrà una agradable resposta del públic dins del gènere. I amb què tanqueu? I tanquem amb Dràcula de Denis Castro. Dràcula de Denis Castro és una pel·lícula molt interessant pel que és la pel·lícula en si, i m'explico. Dràcula de Denis Castro va ser una pel·lícula de la Denis Castro, que és la directora, que va convèncer un actor i una actriu i un càmera, i diu, ens anem a Transsilvània a rodar la meva pròpia versió de Dràcula. I van a Transsilvània i roden la seva pròpia versió de Dràcula, però així una mica sense guió, anem a veure què passa, anem a veure què surt. I això és el que va passar, i això és a la vegada la pel·lícula. O sigui, és una espècie de metacine, de que la pel·lícula explica el que va passar de veritat, i tu no saps ben bé on acaba i on comença la realitat i la ficció, i si allò és un documental, si allò és un found footage, o... És un concepte molt, no sé, molt innovador, molt trencador, però a la vegada molt atractiu per això, no? Per la novetat i per la manera com està fet. I darrere de tot hi ha molta crítica a la manera justament com s'ha de fer segons quin tipus de cinema, que és realment amb quatre xavos, amb molta bona idea, com comentàvem abans, molt poc pressupost
i estan una mica xalat. Clar. I sí, sí, se m'han anat a Transilvània, quatre persones, i van fer una pel·lícula. Bueno, i és això, la pel·lícula. Bueno, està bé, perquè a més, Rodes just on teòricament va viure... Sí. Plata l'emperador i, per tant, Dràcula en la zona aquesta. Sí, no, no, i a més, la directora realment és una fanàtica dels vampirs, la seva anterior pel·lícula que es deia Salvación també va de tema vampíric, per tant, ella ja és una espècie de friki dels vampirs i juga amb el seu propi personatge, vull dir, ella és una de les actrius més de la pel·lícula interpretant-se ella mateixa fent la pel·lícula, i els actors fan d'ells mateixos fent d'actors, vull dir, és és curiós, perquè sí, pensava sí. Que el món dels vampirs ja no donava per més, després de Crepúsculo, no? Que ja Déu ja l'has donat tota la volta absoluta i pot haver-hi ja, Sensación de vivir i vampirs i fas Crepúsculo, no? Ja no saps què més fer, no? Tots els gèneres i els subgèneres tenen... ens pensem que està tot explicat i sempre acaben sortint coses noves. Ja. I el que comentàvem, els dels zombis, és una prova, i els slashers és una altra. Vull dir, Frame, per exemple, des de l'slasher clàssic de La Matanza de Texas, doncs hem evolucionat a una pel·lícula que està totalment d'actualitat, que fa servir les xarxes socials per explicar el propi slasher, no? O sigui, com, entre cometes, matem en directe i com això genera una expectació arreu del món i dels malalts que estem mirant segons quins continguts per la xarxa. Per tant, la pròpia evolució tant del cinema com de la societat fa que els temes puguin... O sigui, no s'esgotin mai. Tot està explicat, però no està tot versionat, clar, no? És com... Entenc. Anem a fer les versions de tot. Es fa molt això ara, d'agafar un tema i a veure com no s'ha explicat i a veure què és el que no s'ha explicat o el que es podria treure d'això. Mm-hmm. És una miqueta una derivació de les pel·lícules de càmera trobada, és a dir, aquests en plan The Blair Witch Project, per exemple, o Holocausto Caníbal, en el qual hi ha una càmera que s'ha trobat i per això una explicació a través de la càmera, en aquest cas és una miqueta una ampliació d'això, sí. Perquè són diverses càmeres, sí. No? És una miqueta no muntar una cosa en concret, sinó ampliar això en base al sistema... Després que es fan els spin-offs dels personatges de sitcoms i això, és una mica això de... Anem a agafar aquest ara, clar. A veure què passa. Mm-hmm. No, no, i és el found footage, però en directe, o sigui, a veure, també aquí a Catalunya hi ha altres exemples, com la pel·lícula de Rec, que se suposa que és el periodista, bueno, la periodista i el càmera, que tot el que està passant amb els infectats està passant, representa en directe. Doncs, en aquest cas és una mica similar, però evolucionant el concepte de que no són periodistes, sinó de que és les pròpies xarxes socials. I a veure, lamentablement, hem vist suïcidis en directe per Periscope, hem vist penya fent-se selfies que s'ha caigut i s'ha matat en directe. Vull dir, no és una cosa... Vull dir, la realitat a vegades s'està superant la ficció amb aquest tipus d'ús de les xarxes i de les noves tecnologies. Per tant, en aquest cas, aquesta pel·lícula ho explota en l'espectacle, i també en l'humor negre i en l'slasher, però vaja, és una cosa que està passant avui en dia. Una persona pensa com es pot fer trending topic mundial en una nit i diu així. No, clar, sacrifico persones per aconseguir likes, no? Sí, diu, bueno, si moro és igual, però hauré sigut trending topic. Aleshores, m'importa, fins a quin moment ens importa més la nostra vida que projectem a les xarxes socials que el nostre propi valor de la vida. Sí, perquè a vegades l'avatar que tu projectes és més valuós que tu mateix, sí. El que et fa guanyar uns diners que tu no hagués guanyat mai directament. Bueno, el típic de que hi ha moltes persones que fan com estafes per internet, que publiquen sí. Com si la seva vida fos sí. Super de luxe i després a casa estan sols, estan... Però bueno, tenen no sé quants mil de seguidors i no sé què els genera això tampoc, però... Bueno, clar, primer, bueno, és veritat que realment el nombre de seguidors en xarxes com Instagram, doncs comences a guanyar diners i saps gestionar-ho. També és veritat que cada cop és menys perquè hi ha més gent amb més seguidors, no? Però a part també és un tema de que el fet de que tu busquis ràpidament el like és perquè tu vols la satisfacció immediata. Llavors no hi ha res més satisfactori per l'endorfina que tu fas una fotografia, ai mira, un like, un altre, un altre, un altre, un altre. Són perillosos les xarxes socials per això, per aquesta addicció que poden arribar a crear. No, i mirant-ho al món del cinema i de l'actuació a més, s'està arribant al punt de que, això no, potser ella pot dir alguna cosa, de que amb segons quins càstings acaben agafant algú perquè ja té molts seguidors a la xarxa. Cert. I això implica que doncs, la pel·lícula o la sèrie o el producte que sigui, automàticament ja tindrà una base publicitària a través del perfil, a través de saber quin actor, a través de saber quin actriu, que té no sé quants milers de seguidors a segons quina xarxa. Bueno, això t'assegura. Si tu agafes un actor mediàtic, t'assegura un públic. Clar. Cert, cert. Sí. Bueno, tampoc està malament. No, no, no. Al final... Però clar, això fa que després s'acabi cultivant molt això, o sigui, no ocultar la xarxa, però el fet de que vinga seguidors, perquè després d'això, probablement, si et dediques al món de l'actuació, et pot reportar feines.
I clar, és important en aquest cas treballar a les xarxes i tenir molts seguidors perquè és que potser tio a la feina. Bueno, casos com una venedora de Zara, com és Dulceida, coneguda perquè de repente s'ha generat, doncs, per la raó que sigui, un munt de seguidors, s'ha convertit en una persona que és influencer a nivell de moda i potser hi ha dissenyadors que han estat treballant per això i no ho ha aconseguit mai. I en canvi, que no vol dir que s'hagi desmillorar el que faci aquesta noia, no? Però automàticament vivim una societat en la qual si tu no ets a Instagram o no ets a Facebook o no ets a Twitter, depenent de les edats i el que vulguis fer, no existeixes. Sí. De fet, hi ha moltes feines que et desconfien de contractar gent que no tingui xarxa social, perquè es considera un misàntrop, una persona que tens per amagar, no? Que no et mostres una miqueta allò. I després és un perill. Molta gent ha perdut la feina perquè, no sé, fot una cosa de borratxera i el penja a Facebook i potser no és la imatge que es vol donar. A mi m'han dit a vegades que esborrés coses de fans, de quan érem joves, de... Bueno, que no, jo ho sóc, eh? Però... Sí, exacte, anava a dir-te, exacte, no fa gaires anys, no? No, no fa tants anys, però sí que m'han dit com esborrar algunes coses que abans estaven al Fotolog i ara ja és com, això està caducat, deixa-ho estar ja, esborra-ho d'allà. Clar, perquè això, tard o d'hora, t'ho acabaran traient al moment menys oportú. Sí. O després et poden dir que ets nazi, supremacista, segons el que hagis posat en alguns tuits. Totalment. És com tenia 13 anys quan ho vaig posar, clar, però clar, vale. És que és això, i però vaja, que t'ho tiren encara i s'ha d'anar... Clar, jo en el meu cas, per exemple, que sóc periodista, he de vigilar segons quins comentaris faig, doncs vés a saber, perquè vés a saber on t'acabo treballant d'aquí uns anys, i si em toca portar, per exemple, un programa de política i em troben un tuit que hem aixecat, vés a saber quin polític... A lo millor no t'agafen. Clar, i si ho he fet gratuïtament, per entendre'ns, llavors s'ha de tenir molt en compte això i no deixar-se portar pel calentón del moment, o com a mínim fer-ho amb certa ironia i repartint, o sigui, que rebi tothom. Totalment. Jo recordo que jo no vaig tenir xarxa social fins al 2013 avançat. I jo parlo que no, jo havia estat com a regidor. I llavors me recordo un reportatge que va fer-se un mitjà d'aquí local que jo era dels... Jo i un regidor que tenia molta més edat que jo érem els únics que no tenien cap tipus de xarxa social. I el reportatge era... Què passa? Els apestaos. Exacte. Que no es volen comunicar i què passa? Imagineu-vos, no? Vull clar, dir que... I ara reconec que, ostres, seria molt difícil fer moltes coses, entre les coses, aquest programa, si no fos per les xarxes socials. Clar. A l'hora de contactar amb la gent és un canvi, és un canvi descomunal. Però tornem al Sant Cugat Fantàstic. Vinga. I una pregunta que m'agrada fer-te perquè em té intrigat. Què tenen els zombis que sistemàticament venen? M'explico. Walking Dead i totes les seqüeles, Guerra Mundial Z i totes les possibilitats, versions, en conya, no en conya, sistemàticament el tema del zombi, vas a qualsevol lloc, arriba el Halloween, tothom es disfressa de zombi, què passa amb la resta de monstres que no, o opcions de terror, no? Zombis, què és el que treu dels zombis? A veure, no tinc una resposta, m'agradaria tenir una resposta total. El que penso que és un subgènere que, com dèiem, s'ha sabut renovar bastant. Sí. Cada X temps surt una pel·lícula que no és que revolucioni el gènere, però que sí que el torna a posar de moda, i per tant fa que no acabi de morir mai i que la roda sempre estigui girant. Per exemple, amb el tema dels vampirs, doncs també ha anat passant, però potser no tant, o amb el tema dels homes llop, no tant, però clar, si mirem des dels, jo què sé, des dels 2000, per entendre'ns, surt la pel·lícula de 28 dies després, que va fer una petita revolució perquè de cop i volta els zombis ja com que corrien i en lloc de ser morts vivents eren infectats i va sortir tot aquest nou paradigma. Més tard va sortir Rec i ho va tornar a revolucionar tot justament amb el tema del directe. Què més va sortir? Van sortir comèdies, com la de Zombieland, que no vol dir que abans no s'haguessin fet, però que va ser un blockbuster, en aquest cas, amb actors de primer nivell, i per tant no el va tornar a posar a la primera línia. La sèrie de Walking Dead també ho ha patat a tots els nivells, tot i que tothom, molta gent diu que no passa mai res, només parlen i caminen, però la gent els acaba mirant igualment. Es va renovant, i cada any, per exemple, veiem el Festival de Sitges, que és quan ens arriben aquí les novetats per primera vegada, que hi ha pel·lícules noves sobre el gènere, no sé, que li donen un perfil diferent, un tractament diferent. Recordo fa un parell d'anys va haver-hi una pel·lícula que es deia Melanie, The Girl with All the Gifts, que també hi havia com un gen que es podia com aturar, però que quan ho veien llavors era com, no sé, i els nens, alguns ho tenien, alguns no. Aquest any va haver-hi una que es deia Les de Fam, una pel·lícula francesa, que també hi havia com zombis, però que d'alguna manera eren com mig intel·ligents i acabaven fent com tòtems, vull dir... Ara et faré una pregunta amb mala idea. A veure, va. Soy Leyenda és pel·lícula de zombis? Podria ser-ho, sí, perquè, veure,
És que clar, el concepte zombis, o sigui, a més aquest any, l'any 2018, se celebren 50 anys de la primera pel·lícula de zombis. Ah, no sé. George Romero, sí, la Mercedes de los, no, Mercedes de los Muertos es diu, sí, Ocho de los Muertos Vivientes, em sembla que deia. The Night of the Walking, no me recordo com es deia en anglès, és igual. Fa 50 anys de la primera pel·lícula de zombis. Des del primer zombi aquest que s'aixeca de la tomba i camina en plan... doncs hem passat per mil evolucions i el propi Romero va fer evolucionar els seus zombis de moltes maneres. Recordo una de les últimes versions, zombis anant per sota l'aigua, en plan, ah, clar, si ens n'anem a una illa no vindran. Doncs els zombis, com que ja estan morts, van per sota l'aigua i apareixen després a la platja. Vull dir, ell mateix va reinventar-se el que ell havia fet. La pregunta està feta amb mala intenció, perquè Soy Leyenda no són zombis, són vampirs. Ho dic perquè... Clar, Soy Leyenda està basada en un llibre. En el llibre queda claríssim que són vampirs. Per això, a la pel·lícula... Ja t'ho deixo una miqueta, o sigui, es zombifiquen. Clar, i se suposa que han de trobar un antídot i... T'ho havia dit com a exemple de pel·lícula de vampirs convertida en pel·lícula de zombis, al final. No? Sí, que es zombifica tot. El gènere es va adaptant i va trobant maneres de fer-se diferent. Últimament hem vist pel·lícules d'amor zombi, no? De que la meva nòvia s'ha convertit en zombi, sí, però jo la segueixo estimant, però què hem de fer amb això? Pel·lícules del Schwarzenegger que la seva filla se li feia zombi i l'havia de protegir, o sigui, és que... Acaben sortint idees noves i el perquè de la fascinació jo no el sé, però m'imagino que és la pròpia inventiva que genera el fenomen aquest de gent que no es mor i que menja el cervell i que està infectada, no sé. Van sortint idees noves. Potser hi ha una bona part de por ancestral a les infeccions brutals que han assolat Europa, pesta negra i de més, que de repent, no, la pesta espanyola al segle XX, de repent et maten una quarta part de la població i és com aquest terror a qualsevol cosa que vagi per l'aire, no? Suposo que aquesta part de por a les infeccions. Sí, sí. El que sé, el que és un fet, és que és un subgènere que es va renovant i que la gent no se'n cansa. Per tant, escolta, benvingut sigui. Jo m'admiro moltes i m'agraden... O sigui, si realment planteja alguna cosa nova o em fa riure o m'acollona, doncs escolta, ja em sembla bé. I escolta, quarta edició. Ha costat molt arribar fins a la quarta edició? Home, costa, perquè clar, començar un festival de zero... Té mèrit, eh? Sí, és una feina una mica titànica i de fet vam començar, ara farà 5 anys, no 4, amb una activitat dins la Festa Major que li vam dir la Nit del Terror. Cert. I va ser només un dia, i vam fer curtmetratges, però ja va haver-hi, per exemple, el tema del maquillatge zombi, i va començar això, va ser la primera llavor, en plan, bé, si fem això, a veure com respon la gent. Va respondre bé, i a partir d'aquí vam fer la primera edició el següent any, ja en format de festival, on hi havia, doncs això, 14 o 15 pel·lícules i 14 o 15 curts. I va anar bé, per sort vam tenir el patrocini d'Estrella d'Am, i el suport de l'Ajuntament a l'hora de tirar-ho endavant, i no només de l'Ajuntament, sinó també de Cinesa, perquè, com aquell qui diu, ens deixa a casa seva per fer-ho, i d'HP, que ens ajuda en tot el que és la imatge, doncs fer els vinils, fer els pòsters i de gran format perquè la cosa llueixi com Déu mana. I bé, doncs del segon va passar el tercer, i del tercer ha arribat el quart, i cada any hem anat incorporant coses noves, i penso que aquest any tenim dues novetats de pes, com són la projecció a la fresca i haver donat una volta tot el tema de la cercavila zombi que havia estat altres anys, que aquest any ha passat a ser això, la Zombie Adventure, que l'ha convertit en una activitat ja no només per entendre's lúdica, sinó també esportiva. I escolta'm, clar, és cinema fantàstic, d'acord? Per tant, no només toqueu terror, també hi ha cinema fantàstic. Què ens recomanaries en aquesta edició? Uf, a veure... Per exemple, deixa'm pensar... Mira, comencem per una cosa que podria no tenir res a veure amb el que estem dient, però un curtmetratge, que és Woody and Woody, que és un curtmetratge que ha guanyat el Goya, el millor curtmetratge d'animació, i que és d'animació. Woody Allen, per entendre'ns actual, trobant-se amb el Woody Allen dels anys 80. I és una conversa entre dos Woody Allens, com és el Woody Allen, explicant-se les seves neures i escolta, però què em passarà quan sigui gran? I a més, doblat pel Joan Pere, que a més vindrà al festival a fer una xerrada sobre tant el doblatge com la seva faceta d'actor i concretament per parlar de la figura del Woody Allen. Vull dir que perquè vegis que no cal sempre sang i fetge, zombis i sangada, sinó que en aquest cas tenim un curtmetratge per entendre'ns d'aquests de coco com és el Woody Allen. Una pregunta, el cinema de terror es deu massa avui en dia al sang i fetge? És a dir, hi ha pel·lícules que no és més terror psicològic o s'està perdent això?
A mi em fa més por el terror psicològic que... Sí, sí, clar, normal. Sí, però penso que hi ha, ara amb les plataformes d'internet, penso que hi ha més cosa psicològica i terror psicològic que no, que no el que s'entén per terror. Sanitetge, molt bé, sí. Molt bé. I que sempre és més difícil de fer, a més, perquè treure les entranyes d'algú és fàcil en una pel·lícula, però generar el terror psicològic que pot generar segons quines pel·lícules són més complicat, no? Home, fer una pel·lícula de sang i fetge, si tens, per entendre's, el pressupost per fer la sang i fetge, o si no, com a mínim el talent per fer-ho, per haver-ho fet en plan B, és més fàcil. Ara, clar, generar terror a l'espectador és una cosa molt difícil. És com la comèdia. És molt difícil fer riure a l'espectador, sí. En aquest cas, en un altre aspecte. En el cas del terror, moltes vegades el sang i fetge o l'slasher o aquestes pel·lícules de que ve algú i comença a matar el personal no són tant de terror com altres de terror psicològic. No, a vegades ja estan fetes buscant fins a un cert punt la pròpia comèdia o el la mateix, provocació, la no? Provocació, efectivament, sí, el ser descarat i gamberro. I això no és terror. La pel·li de Frame mateix no és una pel·li que faci por. Vaja, té un parell de moments que dius ai, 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 ai. A mi em feia fàstic. Sí, és jo, això. I quan ho estava rodant i a vegades era com veia algun play i era com, a mi això em fa fàstic. Sí, sí, i per tant, no sempre el gènere t'ha de fer por de, ostres, estic al sofà o estic a la butaca del cine i m'estic espantant, sinó a vegades et pot provocar això, doncs una reacció de, ah, això no m'agrada, no? No puc mirar la pantalla. Clar, però ja està bé això, i per tant, perquè com dèiem, el gènere té molts camins pels quals es poden recórrer. I no només és l'espant o l'ensurt, sinó que a vegades també és això, no? Que et provoqui una reacció de fàstic o de malestar o de disgust o d'incomoditat. I pel·lícules com Framed o com una altra que tenim que es diu Trauma, que és possiblement la pel·lícula més bèstia que hem tingut a tota la història del festival i que l'hem posat allò en sessió de matinada perquè no ens fotin fora del poble. Perquè a l'última sessió que es va fer al festival de Bilbao, 40 persones van sortir a la sala. Ho va dir el propi director. I ell ho explica com... O sigui, està orgullós d'això. Perquè ha provocat l'efecte que volia, que és que la gent sortís escandalitzada del que estava veient. El cinema fantàstic també és no només trepitjar les barreres, sinó directament carregar-se-les. I per tant, és interessant explorar aquests límits i fins on podem portar, doncs... Una matança o coses pitjors, en aquest cas, en una pel·lícula, i sí. Sempre dins de la ficció. La incomoditat. És correcte, clar, genera incomoditat, el terror genera incomoditat. Sí, sí, sí. No hi ha més res de... O sigui, sentir-te com una pel·lícula de terror vol dir que potser no estàs aconseguint l'objectiu veritablement d'això. Clar, clar. No? I per això hi ha molta gent que no li agraden. Clar. I que diu, ui, jo pel·lis de por passo. Escolta, és comprensible, no? Hi ha molta gent que va al cine a passar-s'ho bé. Ara... Hi ha molt fanàtic, també, de pel·lis de terror. No, clar, clar, és que sí, hi ha gent que li agrada això. Jo vaig trobar a la resposta de Frame, clar. I em vaig trobar amb molta gent que estava molt entusiasmada amb això. Jo, sí, sí. O sigui, clar, a mi m'agrada actuar i jo vaig actuar, però no, veure les pel·lis de terror no em sol agradar, no és dels meus gèneres preferits. I quan veia la resposta d'aquesta gent com tan entusiasmada era com... I més, tu que tens un paper histriònic i vaja... Sí, venia molta gent a parlar amb mi. Vale. Bueno, sí, sí. No s'esmengis gaire cosa més, però déu-n'hi-do. El seu paper genera molta sang, i ho deixarem aquí. Val. Però, i per tant, és un dels papers més destacats i més lluïts en aquest sentit, i que la gent que li agrada el gènere diràs, ostres... Clar, no ho entenia, però per ells era el seu personatge preferit, clar. I jo pensava, però si hi ha un protagonista, hi ha un altre que li passa no sé què, i era com, no, i era com, bueno, ho entenc, ho respecto, vale. Quin gènere et trobes més còmode a l'hora de fer d'actriu? El terror o qualsevol altre tipus de gènere, o és indiferent? És indiferent. O sigui, jo, a mi al principi em va costar molt posar-me en gènere de terror, o sigui, no això, sinó entendre'm amb el director, perquè hi havia coses que, clar, són tan immediates i és tan acció, que, que et passin coses, que et facin un susto, que jo era com, no sé cridar, no sabré fer això, no sabré fer l'altre. I al final em deixava anar i jo demanava si podíem gravar assajos per si un cas, de confiar en l'instint, de realment què és el que et passaria si et posen en aquella situació tu. I aleshores amb instint va ser com va anar sortint tot, però en general m'és indiferent. O sigui, clar, després veure-ho, sí que tinc una opinió, de mi m'agraden més les pel·lícules d'aquest gènere o d'aquest altre. De quin gènere t'agraden més les pel·lícules? Crec que m'agraden molt les comèdies, però ara amb les plataformes aquestes d'internet
M'agrada molt això, el terror psicològic, aquesta cosa com més macabra, que hi hagi com un fil conductor per darrere que no acabes de lligar, m'agrada molt, m'enganxa. Per exemple, alguna sèrie o pel·lícula de terror psicològic o d'aquest tipus que t'hagi impactat? Stranger Things, o sigui, a mi em va tenir captivada. Era, o sigui, arribava a casa cada dia com següent capítol. I realment no podia dormir, a mi no em passa, o sigui, jo veig pel·lis de por i no m'afecta. I amb Stranger Things vaig començar com a no poder dormir, i aleshores em menjava l'olla de dir dos mons, a veure, un moment, ho volia com entendre. Però fixeu-vos que ara cada cop són més les sèries les que donen el pes, perquè automàticament vas directament cap a una sèrie en què em diuen tot i quatre hores que t'hagi agradat, Stranger Things és una sèrie. És que saps què passa? Que les plataformes d'internet el que han fet ara és que estan fent pel·lícules, o sigui, cada capítol està rodat com una pel·lícula. Aleshores, realment, el nivell de tot, tant artístic com interpretatiu, tot és impecable, i al ser una sèrie, òbviament, t'enganxarà moltíssim. Si fessin una segona pel·lícula de... no sé, com han fet El Senyor de los Anillos, o sigui, és una trilogia, i quan acabaves de veure la primera, si t'agrada aquest gènere, anaves a veure la segona corrents i anaves a veure la tercera. Cert. Si fos una sèrie, i estigués a Netflix, estaríem tots mirant El Senyor de los Anillos tota l'estona. Totalment, totalment, totalment. I jo crec que, a més, les sèries han millorat moltíssim respecte a les sèries antigues. Per molta nostàlgia que tinguem, ara han trencat mollos absolutament. Bueno, es fa de tot tipus. Per això que comentava ella, perquè és que ara realment Hollywood sencer, i no només Hollywood, s'ha posat a fer això de la mateixa manera que es posava a fer cine fa uns anys. I fa, no fa tant, fa 10 anys, tu no veies estrelles de cine sent protagonistes de sèries. I ara, en canvi, i ara normal. És al revés, o sigui, moltes estrelles de sèries acaben anant al cine perquè s'han fet estrelles a la pròpia sèrie o a la pròpia tele. I perquè porten espectadors, com dèiem, a veure aquella pel·lícula. Efectivament. I hem vist casos, des de casos de protagonistes de Joc de Trons fent segons quines pel·lícules, que no han anat al lloc, però amb l'esperança de que això, de que, com que és l'actor de Joc de Trons, potser acaba la pel·li triomfant d'alguna manera. Com és John Nieves, segur que salvarem Pompeia. No! Per això. Sí, sí. Justament amb aquesta està... Sí, és que l'he pillat, o sigui, connexió automàtica. Però n'hi ha unes quantes més. I per tant, el fet de posar tota la maquinària de Hollywood en el sentit de glamour, de cine en majúscules, de pasta, a la tele o a les plataformes, ha fet doncs que una cosa que es tenia com a secundària o com, bueno, sí, les sèries, vale, que és la tele, ho ha posat a la primera divisió. I de fet, que jo recordi, la primera, així, entre cometes, estrella que va passar-se a les sèries, d'així contemporani, potser va ser Kiefer Sutherland en 24. Cert. Que segurament estava en un moment baix de la carrera, va dir, mira, nena, et donem això, va dir, bueno, ho agafo. I a partir d'aquí va anar bé i ostres, ara el que ve, Spacey fa House of Cards, collons, i ara ja és una constant, vull sí, dir, és una constant. Nicole Kidman, Glenn Close, tothom se'n va directament cap allà, ja no és el lloc on van a parar les estrelles retirades, sinó al contrari, no. És una manera de refer-te absolutament. Per això. I a més amb un avantatge, una pel·lícula cobres un cop, aquí pots anar cobrant per temporada i pots anar pujant el preu. I tant, o per capítol. O per capítol, exacte. Això van fer Friends. Sí, és veritat, van agafar 5 perquè pensaven, bueno, si algú es posa malament, els la fotem fora, i després les altres continuen, es van posar tots d'acord, pujava automàtica de sou. Sí, sí. Clar, es converteixen en autèntiques estrelles per si mateixos. Van acabar cobrant $1 milió per capítol. I ara ha passat últimament amb Big Bang Theory, que també els tres protagonistes, el Sheldon, el Leonard i la Penny, també, que per cert cobren més que els altres, també és en plan, o cobrem tots tant més o aquí s'acaba el mòmio. I efectivament ara cobren autèntiques milionades també. I és una llàstima perquè han allargat la sèrie més del que tocaria, pel meu gust, però... Bueno, que han de rentabilitzar. Però si cobren això vol dir que s'està recaudant això, o sigui, seria proporcional. Sí, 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 sí. No, home, a veure, ara mateix, de comèdies, de sèrie de comèdies, possiblement aquesta i Modern Family són les que més encara aguanten el tirón, per tant... Sí, perquè les plataformes no tenen cap problema en liquidar una sèrie si no funciona. No. Vull dir, els que Hi ha temporades que s'acaben al tercer capítol. Sí, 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 totalment. Bueno, i els que som orfes ara de Lucifer, gran sèrie, que de repent, bueno, una notícia és que després de la tercera temporada, on la trama podia continuar, pam, s'ha acabat. I els actors s'enteren tranquil·lament quan ja acaba la tercera temporada i no torneu més, perquè és que esteu just en el rang de que hi ha qui hem de tallar, era sí, aquesta o l'altra. Això és terrible, vull dir, per tant, en el fons, si ho cobren és perquè de paper no ho s'en generen. No. I a més, o sigui, ja és dolent per la pròpia manera de fer el producte, perquè hi ha les sèries, segons com es fan, obertes pel que pugui passar. Si és un èxit, doncs tirem més. Si no,
doncs l'acabem i apa, final obert. Clar. I clar, a vegades segons com estic una mica cansat, de ja veure segons quines sèries que ja no estan fetes creativament per tancar una història, sinó per anar estirant-la i estirant-la i òbviament anar generant negoci i negoci. I això a vegades, si no està ben pensat el que passarà després, fa que la cosa decaigui. Clar, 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 això és una desavantatge. Escolteu-me, hem d'anar tancant el programa. Gràcies per venir i, bueno, 14 a 17 de juny, Frame serà el dia 15, amb Cinema a la Fresca, allà, i el podrem veure doncs, en aquesta pel·lícula que tots tenim ganes de veure-la, perquè, com ens has explicat, només perquè sigui per saber de què estaves parlant, ja anirem directament a veure-ho, i el tema zombi el mateix dia 15, no? També, abans de la pel·li. Exacte, obert a petits, grans, mitjans i de tot tipus, no? Tant el tema zombis com el festival està obert a petits i grans, també tenim algunes pel·lícules per entendre'ns amb una sensibilitat més infantil-juvenil, hi ha altres que són directament per majors de 18 anys o com a mínim recomanades per majors de 18 anys, però vaja, hi ha programació tant a dins com a fora del cine per totes les edats, sí que es mirin bé el programa, que llegeixin bé les sinopsis i es mirin els tràilers, més que res perquè no s'emportin cap ensurt i que els pares després no ens vinguin a dir... A reclamar-vos que anem-te un trauma, sí, no? Sí, sí, que la gent sigui conscient del que va veure. Exacte. Però vaja, en qualsevol cas tenim diverses opcions també per públic infantil, vull dir que hi haurà de tot. Hi haurà de tothom. Molt bé, doncs escolteu-me, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta quarta edició. Moltes gràcies. Que n'hi hagi moltes més i que puguis venir moltes vegades aquí a parlar de cinema i també de Sequat Fantàstic. Esperem que sí. I moltes gràcies per venir i endavant amb la teva carrera i que segurament que Frame serà un èxit i esperem que puguis tornar a venir les vegades que calguin i que arribi un moment que, bueno, veritablement el cinema sigui la teva passió i també la teva dedicació. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès, doncs, poca cosa més a dir-los. 14, 15, 16 i 17 de juny a Sant Cugat els espera la quarta edició de Sant Cugat Fantàstic. Hi ha moltes coses a fer, moltes coses amb què divertir-se, començant per aquesta espècie de gincama esportiva zombi. També la pel·lícula Frame, a la fresca, oberta a tothom. I, per suposat, donar suport a un festival que va per la seva quarta edició i que converteix a poc a Sant Cugat en un referent en el cinema fantàstic i de terror. Apoyar-nos és part de la nostra obligació i sobretot una excel·lent manera de passar una tarda o una nit d'aquest calorós juny. Moltes gràcies i els espero a una propera edició de Sant Cugat per a l'iPhone.